Aquesta fotografia vostra va aparèixer en un article del Miquel Puig. El Miquel Puig, en aquell article, deia, entre d'altres coses, crec que hem de dir als nostres musulmans que aquí la dona té els mateixos drets que l'home i crec que hem de ser inflexibles a l'escola. Això estaries d'acord? Inflexibles? Que no podem deixar-ho passar. Li hem de dir als nens, els hem de dir als nens. I tant que sí. I una altra cosa, els nostres musulmans tenen l'obligació de ser més actius que ningú en la prevenció, repressió i condemna de la violència. Ja no estic d'acord. No estàs d'acord? Jo no estic d'acord, però jo no tinc per què, és que és el problema que vam tenir ara amb aquests atemptats, és com que em sentés culpable i haig de sortir al carrer a justificar-me, jo no haig de justificar-me perquè jo no he fet res. Això m'afecta a mi més que a ningú, perquè estic atacada per les dues bandes, estic atacada perquè podria ser víctima, jo també. La meva germana estava allà al costat. I d'altra banda, estic atacada per els feixistes els feixistes de sempre, que ja han trobat una excusa per treure el seu odi i els comentaris de sempre. I llavors, per què jo, com Hanan el Yazidi, haig de sortir a justificar-me, mira, que jo no he sigut, i no és la meva religió. Jo crec que si encara hi ha algú que pensa que això està basat en una religió, o justificat en una religió, és que hi ha molta ignorància a Espanya. Jo crec que a Barcelona no hi ha ignorància, i no ha d'haver... És molt difícil per nosaltres distingir... Clar, quan, perdona, deixa'm acabar. Problema. Quan el que ho fa en el nom del mateix Déu que tu creus. Llavors jo trobo molt important les condemnes que feu, que heu fet, les trobo que feien una falta impressionant per vosaltres. Comencem a cansar-nos, també, de cada vegada que passi alguna cosa, jo surto un carrer... Jo, en defensa de la llengua catalana, també m'he cansat molt, eh? Però no és el mateix. Els bascos, per exemple, Maria, a què no són tots, són violents o fan el terrorisme el nom d'ETA. Llavors, per què jo haig de fer això? I cada vegada hi ha una violència de gènere a casa. I els homes no surten i diuen, no, mira, jo sóc home i no és el meu nom, i no és que és el mateix, és com que cansa una mica. No us canseu, no us canseu. També crec que hi ha un procés que heu de fer la vostra comunitat des de dins, perquè si aquests eren bons alumnes fa 4 dies i tenien feina, per tant tenien una certa expectativa de futur aquí. Però tu creus que... Com és que en tan poc temps... De la comunitat musulmana... Passen a realment... cometen un atac que jo crec que interiorment sabien que probablement moririen. Clar, sí. Per tant, per què renuncien a aquesta mica de futur que tenien, si tenien una feina, si havien estat més o menys en un lloc on que podien sentir-se més o menys... jo crec que jo com a professor se m'escapa, a mi ja no em venen més a l'aula, jo no puc fer res més. Llavors, qui pot fer? Perquè nosaltres, mentre els veiem, i veiem algunes vegades que algun alumne fa algun comentari fora de lloc o coses d'aquestes, intentem fer el que sigui, activant fins i tot a vegades amb qüestions policials, si és molt greu. Llavors, qui és el que pot fer l'altre pas? Jo crec que entre vosaltres, jo si estigués... Intento posar-me en el lloc, m'agradaria precisament per la mandra haver de justificar-me per ser qui sóc. Jo crec que entre d'altres, de seguida acusaríem el dit el que se'n va una mica d'aquesta línia. Es fa. Perquè ens fa mal a tots, podeu ser víctimes i ho sou, no? Les denúncies... Sí, digues. Les denúncies venen la major part de les mesquites o de la gent musulmana. I això és el que és la feina que crec que... I ho fem. Si notem que hi ha algo sospectós o hi ha algo diferent o podem pensar que hi ha algo que s'està radicalitzat, ho fem. I des de l'associació sempre ho fem, ho diem als pares. Des de l'associació Ibnorosh, que presideixo jo, sempre ho diem als pares. Si veieu algo diferent, perquè això és la nostra vida, és la vida dels nostres dels fills nostres. I si hi ha algú amb una furgoneta, és que li pot passar a qualsevol. Llavors no és un problema teu o meu, és el nostre problema. Sí. I sempre ho diem, i sempre treballem aquest tema de radicalització des de les associacions. Jo crec que tothom està conscienciat que hi ha un problema i ho fem. Però no ha de ser sempre el nostre problema. Jo crec que l'Estat i el govern ha de fer alguna cosa.